Hola, soc l'Elisa i avui us vull compartir una proposta diferent, més introspectiva, per entrar al vostre món interior. Bé, els que em coneixeu sabeu que no tinc un canal molt ben definit, faig coses vàries, una mica el que em ve de gust i em neix, i avui doncs tinc ganes de compartir-vos aquesta proposta que m'ha nascut també en uns dies que estic reconfinada per prudència, perquè vaig estar en contacte amb algú que tenia el virus. I res, doncs, com que no podia anar a la muntanya, doncs diguem que m'he relacionat amb la natura de casa. I bé, doncs, experimentem, a veure què passa. Bé, doncs el que ara us proposo és que escolliu una planta de casa que us agradi, que us cridi l'atenció i, pareu el vídeo, òbviament, per anar a buscar la planta, us poseu al davant i repreneu el vídeo i us guiaré en descobrir o redescobrir la planta en tota la seva dimensió. Com un joc, a veure què descobriu, com us sentiu. Podeu abans posar-hi una intenció d'una pregunta, demanar-li ajut a la planta i si no, doncs no. Podeu també simplement gaudir de compartir una estona amb la planta i amb vosaltres mateixes a través de la planta. Vinga, després ja m'expliqueu com ha anat l'experiència. Apa, fins ara! Ara imagineu-vos que us feu petita o petit, diminut, tan petit que podeu passejar-vos per dins la planta. Comenceu a caminar, us acosteu a la planta, cada cop la veieu més gran, quasi és una selva per vosaltres. I entreu a dins i us hi passegeu. Us hi enfileu. Us deixeu relliscar com un tobogan per la planta. Relliscant com les gotes d'aigua. Us moveu per entremig de les diferents fulles, entrant al vostre espai. Potser us hi trobareu que no esteu sols. Potser hi trobareu altres éssers que hi viuen. Podeu imaginar el que vulgueu. Podeu acostar-vos a la planta i tocar-la amb la punta del nas. Notar-ne la textura. Deixeu-vos sorprendre pel que us arribi. Imagineu-vos que sou això, un ésser diminut, una fadeta que es passeja per la planta. Gaudiu d'aquest passeig. De les sensacions. Amb la càmera m'és molt complicat, però proveu de tocar la planta amb el nas. És una sensació superagradable.
Potser se us escapa un riure, potser es fa pessigolles, potser es fa una carícia. Deixeu-vos portar per l'experiència de gaudir-vos amb la planta. Quan hàgiu acabat, li doneu les gràcies. Us poseu les mans al pit i li donem les gràcies a la planta per aquest viatge. Sabeu que la teniu sempre que vulgueu a casa vostra per donar-vos consell, per donar-vos ànims, per tenir una excusa simplement per connectar amb vosaltres. Bé, doncs, ara si voleu podeu agafar un full de paper i escriure el que heu sentit, com us heu sentit, o fins i tot podeu escriure un conte, d'imaginar aquest petit ésser que éreu a dins de la planta i imaginar-vos com descobríeu una selva tropical o com descobríeu, qui sap, el vostre estil, tampoc us vull condicionar. I res, doncs espero que us hagi agradat l'exercici i, bueno, doncs tot feedback és benvingut. Seguirem explorant. Adeu, fins la propera.